Com aconseguir la igualtat de gènere? Amb educació i consciència, amb igualtat a la feina. Combatent els estereotips de gènere, amb noves polítiques que hi donin suport i moviments de lluita. Amb cada pas que donem cap a l'horitzó, fem història i canviem el món. La igualtat és el nostre crit, el nostre somni. Per un futur millor, seguim endavant.